Hola equip geganter, jo sóc Lugo de Lugo Challenge i avui us porto un nou vídeo de dos dels gegants més importants de Barcelona, el Salomó i la reina Saba, de la església de Santa Maria del Mar. Barcelona és la capital de Catalunya. És una de les ciutats més importants d'Europa. Hi viuen 1.700.000 persones. La primera referència als gegants a la Basílica de Santa Maria del Mar és al final del segle XVI, però no és fins al 1807 que no hi ha documentació escrita. Durant molt temps no surten per al seu elevat pes, però el 1902 van sortir per la trobada de gegants de Barcelona. L'any 1936, durant la Guerra Civil, l'església va ser cremada i els gegants van desaparèixer. L'any 2002 es van recuperar i a partir de fotos van reproduir el vestuari. Els va construir Antoni Mujal i estan fets de fibra de vidre. Els gegants de Santa Maria del Mar formen part del Seguici Popular de Barcelona. El rei Salomó, barbut i amb mirada penetrant, el gegant vesteix una faldilla verdosa decorada amb lleons i palmes. El cos del rei es cobreix amb una camisa de quadres blancs i daurats. La seda salvatge. Porta una majestuosa capa vermellosa. Al cap porta una corona daurada amb un adorn que recorda el sol i un joc d'arracades. A la mà dreta agafa un ceptre amb la figura del lleó alat o Sant Marc. Du un anell amb la forma de l'escut de Santa Maria del Mar a la mà esquerra i el mateix escut al pit. Medeix 4,40 metres i pesa 60 quilos. La reina de Saba. La geganta, amb mirada dolça i afable, vesteix una faldilla vermellosa i una sotafaldilla groga. El conjunt és de color verdós. Porta el faldó decorat amb la interpretació del sol i una brusa que cobreix el cos i el pit. Agafat al pentinat, porta un vel blanc que s'allarga fins a quasi al final de la figura. Porta un collaret de pedres vermelles, unes arracades de perles blanques i un anell a la mà esquerra. A la mà dreta porta un ventall daurat, medeix 4,35 metres i pesa 60 quilos.
El ball dels gegants de Santa Maria del Mar és la dansa pròpia del rei Salomó i la reina de Saba. El ball es realitza en diferents ocasions. Les festes de Santa Eulàlia, el seguici de les basíliques de la Barcelona antiga o la ballada dels gegants històrics. La coreografia la va fer la Mercè Abad i la música el Jordi Fàbregas. Es van estrenar al toc d'inici de les festes de la Mercè del 2002. Us ficaré les fotos dels gegants i dels gegants de goma. S'assemblen? Aquest vídeo està dedicat per l'Antia de la colla gegantera La Patufa. En recordeu-vos que tinc el meu Instagram, els gegants i jo. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, equip geganter, i us veig a la propera. Adeu!